Amb Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat, criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Tivenys acollirà el dia 22 d'octubre la cinquena cursa de les dones de les Terres de l'Ebre per recaptar fons per a la Lliga contra el Càncer. La cita, que sortirà a les 11 des del recinte firal del municipi, està organitzada pel Club Atletisme Terres de l'Ebre, la Lliga contra el Càncer i l'Ajuntament de Tivenys. Eladi Galve, alcalde de Tivenys, anima la participació. Aprofitar per animar tothom a participar, que encara queden dies, per a traslladar a tothom que estem molt contents de que sigui Tivenys enguany per un dia el centre, en aquest cas de les Terres de l'Ebre, en una cursa que pensem que és un esdeveniment que és més que una cursa, perquè al final és un projecte de valors i és un projecte que fa poble i fa territori, i en aquest cas ho fa posant en valor el feminisme i en aquest cas també la Lliga contra el Càncer. Per a sua part, Mar Lleixà, directora d'Igualtat i Feminismes, posa en valor la prova. Tot el suport des del Departament d'Igualtat i Feminismes, en concret des de l'Institut Català de les Dones, li venim donant suport a la seva organització, que en aquest cas és des de l'ATE, i evidentment tot allò que s'impulsa també en visibilitzar, en posar en valor a les dones, també és un dia de trobada, però va més enllà, no? La transmissió d'aquests valors, també la recaptació i la solidaritat, en aquest cas els beneficis sabeu que van adreçats a la Lliga contra el Càncer, també en un tema molt sensible a totes les famílies, però també en el cas de les dones sabem tot que a nivell de territori també són pioners en la recerca, en aquest cas concret en el càncer de mama. Joan Barberà, representant territorial de l'esport a les Terres de l'Ebre, també es refereix a la cita. Des de la Secretaria General de l'Esport i concretament des de la representació a les Terres de l'Ebre, doncs estem molt contents que això sigui un èxit. De fet, des que vam entrar a govern, és la nostra legislatura de l'esport femení, de la promoció de l'esport en clau femenina, perquè volem que l'esport arribi a totes les capes de la societat, que sigui un eix transformador, un eix transversal. La cursa i caminada constaran de poc més de 5 quilòmetres. Les inscripcions poden realitzar-se al web cursadeladonaebre.cat.